Vivim una autèntica revolució tecnològica. La artificial està transformant la salut, la indústria, la comunicació, l'educació i també la comptabilitat, les finances i la direcció d'empreses. Des de l'Àxit volem aportar coneixement i eines pràctiques al nostre sector. Per això estem treballant en el 40è volum del monogràfic de comptabilitat i direcció, intel·ligència artificial, aplicacions i reptes en finances, comptabilitat i direcció. Hem engegat una campanya crowdfunding a Barcami per fer possible l'edició i producció d'aquest monogràfic. Per això necessitem el teu suport per fer-ho arribar al màxim de professionals, estudiants i institucions. Aquesta publicació vol ser una eina pràctica i rigorosa, contribuir al debat sobre els usos i reptes de la IA i oferir exemples i reflexions útils per incorporar-la de manera crítica i efectiva en el dia a dia. Si col·labores al nostre Barcami, rebràs una recompensa especial. Ajuda'ns a fer realitat aquest projecte i compartir-lo amb les teves empreses, associacions i col·legis professionals. Moltes gràcies pel suport.